Dia 13, resolent problemes de selectivitat. Exercici 2. Considereu la funció f de x. Apartat A. Determineu el domini, les possibles asímptotes, els extrems relatius i els intervals de creixement i decreixement de la funció. Apartat B. Calculeu l'equació general de la recta tangent a la funció f de x en el punt d'abscisses x igual a 4. Representeu en la mateixa gràfica la funció f de x i la recta tangent. Començarem calculant el domini i les asímptotes. Per calcular el domini d'una divisió el que hem de fer és igualar la part de baix a 0. I si la igualem a 0 ens surt una equació de segon grau que hem de resoldre. Serà menys 1 més menys arrel quadrada de 1 al quadrat menys 4ab, que serà 8, i per tant aquí 2. Per tant serà menys 1 més menys 3 entre 2. Per tant, menys 2, perquè és menys 1 menys 3 menys 4 entre 2 menys 2. I la segona solució, menys 1 més 3 és 2, 2 entre 2, 1. Aquí seran les dues parts del domini que no existiran. Com que hi ha dues parts del domini que no existiran, si fem el límit quan x tendeix a menys 2 de la funció, ens donarà 9 entre 0, que això és infinit. I el límit quan x tendeix a 1 de la funció, que també serà 9 entre 0. Per tant, infinit. Què vol dir? Que a menys 2 aquí i a menys 1, hi ha 1, hi haurà dos asímptotes verticals. A més, si fem el límit quan x tendeix a infinit de la funció, veiem que a dalt no hi ha x, i si aquí fiquem un número molt gran serà 9 entre infinit, per tant 0. Igual amb el límit quan és menys infinit. Com que a dalt no hi ha x, serà 9 entre infinit, per tant 0. Si existeixen dos asímptotes horitzontals, asímptota horitzontal, que aniran cap a 0 i cap a 0, sí, aquí i aquí, vol dir que no hi ha asímptotes obliqües. Ara calcularem els màxims i els mínims. El que hem de fer és primer fer la derivada d'aquesta funció. Com que és una divisió, podem fer la derivada d'aquest, o sigui, regla de la cadena, per tant, menys 9 entre aquest al quadrat, i ara la derivada d'aquí dintre, que és 2x més 1. I això és igual a 0 perquè hem de trobar els màxims. Com que és igual a 0, això se'n va, perquè si passa multiplicant s'elimina i aquest 9 el podem eliminar. Per tant, 2x és igual a menys 1 i per tant la x serà menys 1 meitat. Aquí hi haurà un màxim o un mínim, que serà per aquí. El que hem de fer ara és veure si abans o després creix o decreix. Com ho podem fer? Col·loquem a la derivada el 0 i l'1, el menys 1, per exemple. Si fem la derivada a 0, ens sortirà menys 9 per 1, perquè aquest 2x se'n va, i això quedarà menys 2 al quadrat, perquè tot és 0. Veiem aquí, doncs, que això serà més petit de 0. Per tant, què vol dir? Que aquí la funció baixarà. Si fem ara la funció derivada a menys 1, ens queda menys 9, aquí baix segurament positiu perquè és un quadrat, i aquí si fem menys 1 ens quedarà també menys 1. Com que això és positiu, això serà més gran de 0 i per tant vol dir que aquí això baixarà. Per tant, aquí farà un creixement de menys infinit al menys 2. Creixerà també del menys 2 fins a l'1 meitat, després baixarà de l'1 meitat fins al 1 i des de l'1 fins a l'infinit tornarà a baixar. I aquests són els intervals de creixement. Finalment, el que hem de fer és calcular la recta tangent que passa pel punt d'abscisses x igual a 4. Per fer això necessitem la funció a 4 i la derivada a 4. Si fem la funció 4 és 9, 16 més 4, 20 menys 2, 18, per tant serà 9 entre 18, que és una meitat, i si fem la derivada 4 serà, això serà 9 per 9, per tant menys 9 per 9, i a sota 18 al quadrat. Això, si ho simplifiquem,
serà menys 9 entre 36, que serà menys un quart. Tenim la derivada, que és la m, el pendent, això és la m. Tenim la y i tenim la x, i ara el que hem de fer és trobar la n. La meitat és igual menys 1 entre 4 per 4 més n. Això se'n va, per tant és menys 1, i per tant passem l'1 a l'altra banda, que serà la n, i per tant la n serà 3 meitats. Passem doncs la funció aquí, per tant serà i és igual menys 1 entre 4x més 3 meitats. Aquesta és la funció, la recta tangent que passa per 4. Si ara la dibuixem, aquí a 4 veiem doncs que la recta serà aquesta. Sí, el dibuix no és exacte, però veiem que el pendent és negatiu i que talla aproximadament per 3 meitats. Demà, exercici de matrius.